És l'última vegada que Sergi Balbel volta pels passadissos del TNC abans d'estrenar. L'última que vetlla pels seus actors i comprova que estan a punt. Ahir era especialment important saber si un d'ells ho estaria. Aquí dins hi ha la bèstia i no se la pot molestar. I si un dia em disparo, és per aquesta fumar. I tant, per l'excés d'entusiasme, se m'accelera el peu i em ve com un espasme. I sense parar, Jordi Bosch està mitja hora de rellotge només amb la primera rèplica. Ha aconseguit la proesa de convertir-se en la Bet en temps rècord. Va haver de substituir Anna Lizaran, de baixa per una malaltia a les artèries. Vam estar a punt com de suspendre. Quan ens va dir que sí, t'asseguro que ens va canviar una mica la vida, però clar, ha hagut de preparar el personatge amb 3 setmanes escasses i 2 setmanes d'escenari. Diuen que el paper és Hamlet, Macbeth i Lear junts, però amb més humor. La bèstia és un actor fatxenda exasperant que, a més, parla en vers. Això vindria a ser, diguéssim, una crítica? El va crear fa 20 anys un jove autor de Nova York. Era un tribut a Molière, al teatre de la paraula esmolada, i una reflexió sobre l'art que ell sentia per primer cop en català. Aquest vespre l'obra pertany molt a Joan Sallent, el traductor. Perquè tot i que no parlo català, puc apreciar molt la bellesa de la llengua i la musicalitat que li ha donat. I si aquesta obra és un gran i sentit homenatge a l'ofici d'actor, la funció d'ahir per força havia de ser un gran i sentit homenatge a la gran bèstia del teatre català, Anna Lizaran. Després d'uns aplaudiments retronants i de peu dret, aclaparadors per Jordi Bosch i també per l'autor i el traductor, tot l'equip desplegava aquesta pancarta. Els crits del públic li demanaven el mateix, que es cuidi i que reincorpori per ser un cop més la seva Bet. Gemma Ruiz, TV3, Barcelona.